L'Auditori de Girona celebra el centenari Montsalvatge amb una programació àmplia i sòlida. L'Ajuntament té clar que aquesta efemèride ha de permetre posicionar la ciutat com un punt de referència nacional. El dia exacte que Xavier Montsalvatge va néixer a Girona fa 100 anys, aquell dia Girona serà la seu nacional, el lloc de referència de tot el país, de tot el conjunt d'activitats que es preparen a l'entorn del centenari d'un dels més grans músics contemporanis catalans, fill de Girona. Malgrat la crisi, el model de gestió flexible de l'Auditori permet oferir 31 concerts d'alta qualitat. La programació d'aquest primer semestre destaca pel ventall de contrastos i per la seva personalitat musical. L'oferta cultural que presenta l'Auditori inclou una important selecció de la creativitat catalana i el suport dels artistes del país es plasma en presència de grups com Mishima, Maria Comi Quartet Brossa, Pascal Camagade, Copla Sant Jordi. De la mateixa manera, l'Espai Marfà s'incorpora a l'oferta d'activitats musicals de la ciutat amb la voluntat de convertir-se en un pol d'atracció de la música moderna. Totes les entrades es podran adquirir a partir de la setmana que ve.